m'agradaria una escola oberta, una escola dinàmica, que no es parés, que impliqués a tothom, pares, mestres, i que la canalla, que els nens poguessin dir la seva. Doncs me la imagino sense límits. És a dir, que qualsevol idea que pugues tenir, que pugui servir per créixer com a persona, doncs que la puguis dur a terme. Jo me la imagino amb molta més tecnologia que ara, amb activitats molt més dinàmiques, amb més de treballar tots sols, amb grups. La vida està canviant, no? Llavors, nosaltres ara el que hem de crear són infants més competents amb la vida diària.